you'll end up on your own. Don't you want to have somebody who objectifies you? Have you thought about your butt? Who's gonna tear it in two? We've never had it so good. We're out. Martina, sempre demanem a les nostres convidades, mira, la Martina ja balla aquí als estudis, m'encanta, que trini una cançó per presentar-se i tu has escollit Heart Out Here, una cançó que ens deixa frases com ara: hauries de perdre una mica de pes perquè si no, no podem veure els teus ossos. Ara en parlarem de tot plegat, però aquesta frase vindria a definir una mica el que és la indústria del modelatge? Absolutament, absolutament. Totes les coses que imperen a la indústria de la moda són contràries a una forma de ser normal de la dona i potser algunes dones sí que tenen de forma natural totes aquestes imperatrius, però no, lo normal és patir per arribar a aquests cànons. Fa un moment dèiem que la nostra convidada és presentadora, empresària, entre moltes altres coses, i també postmodel. Per què postmodel? Perquè si no tinc entès malament, tu encara exerceixes com a tal. Bueno, perquè no és exmodel. Exmodel seria com que és alguna cosa que has deixat de fer i postmodel és un terme que m'ho he inventat jo. Ah, m'encanta. Sí, perquè m'agrada pensar que abarca tot això que has fet i tot el que ha de venir, no? Post, és com una cosa com que està una mica per sobre. M'ho he inventat jo, o sigui que podem definir-ho com vulguem. Va, si anem a l'inici de tot plegat, amb només 15 anys, que comences com a model, una feina que t'ha portat a treballar de la mà de marques com Mango, Pronovias, Yves Rocher, entre moltes altres, i també desfilant passarel·les tan conegudes com la de Londres, Milà, París i Nova York. Com recordes els inicis de tot plegat? Bueno, els inicis han estat una mica fent un balanç amb els meus estudis, no? Els pares, una mica les condicions, els condicionants que van ficar perquè jo pogués exercir la meva feina va ser, doncs, acaba el COU, hola, què tal, quants gent va acabar el COU, i que jo fes selectivitat, doncs em deixés les portes obertes per si això no funcionava, perquè podia no funcionar. I ho vaig fer doncs, l'ingrés a una escola de disseny que després no vaig poder entrar, i ara que tinc un fill de 18 anys que està per entrar a una escola de dissenys, doncs crec que estic projectant totes les meves frustracions amb ell, però estic molt contenta, molt orgullosa, perquè farà tot allò que em vaig deixar una mica mitges, no? per ser model. Clar, ho acabem de dir, amb 15 anys aproximadament comences, no? Entres en aquesta indústria del modelatge. Com arriben aquests primers projectes a la teva vida? Bueno, a veure, si volem buscar les arrels de tot això, jo, quan vivia a l'Argentina, amb 12 anys, vaig començar... Jo era molt teatrera, molt de musicals, com és la meva filla petita, i la meva professora de teatre del col·le doncs, va comentar als meus pares, o sigui, té talent, o sigui, porteu-la a càstings i coses perquè li agrada molt, disfruta molt i és molt expressiva. I vam anar a un parell de càstings i van agafar el meu germà petit, a mi no. Llavors em va quedar una mica això com l'espineta clavada, i quan vaig tenir 15 anys i llavors era molt alta i molt estranya, perquè amb 15 anys doncs, ser alta i estranya i una mica plena de complexes, no, es va obrir l'altra porta de i si fossis model? Jo model? Doncs, sí, em sento totalment extraterrestre. I és veritat que els començaments amb els meus pares aquí d'emigrants eren durs, perquè clar, és veritat que estàvem en una vida molt senzilla, i ajudar una mica els meus pares amb les coses que, doncs, si era molt alta i els pantalons em quedaven molt curts, doncs potser comprar-me jo els pantalons o les bambes o comprar una bicicleta que em venia molt de gust. Llavors, començar a fantasiar una mica d'estalviar jo els meus diners, doncs era guai. I vaig començar a fer càstings i no arribaven, i eren molts de càstings mentre estudiava, i van passar cosetes, doncs un anunci aquí, un anunci allà, un videoclip i un altre videoclip, i vaig començar a treballar com a model fins que vaig haver de decidir, que va ser doncs això, un parell d'anys més tard quan vaig arribar a la selectivitat. Martina, bona tarda. Bona tarda, Nina. Amb 15 anys, en aquesta edat, eres conscient de la pressió estètica, entre d'altres, del que pot comportar ser model?
Bueno, vaig haver d'adaptar-me una mica per la força, perquè és veritat que als 15 anys jo era molt llarga, però és veritat que als 16 i als 17 vaig començar doncs, a fer les curves i va començar la moda a requerir cossos diferents, perquè coincideix amb el grunge. No? El grunge va començar cap als 90 i els models estètics de la Claudia Schiffer, que era una mica més voluptuosa, va canviar fins a la Kate Moss. No? Kate Moss doncs, era un cos molt més rectilini. I aquest cos no coincidia amb el meu, que estava explotant, o sigui, hormonalment estava doncs, molt content, i aquesta alegria doncs, la vaig haver una mica de ficar cap a dintre per coincidir amb els cànons que demanaven. I llavors vaig patir una mica, bastant, perquè a mi m'agrada sortir amb els amics i anar a prendre unes pizzas i les xutxes i els dolços i l'edat acompanyava a que jo pogués fer tot això, però no ho vaig fer. Ho vaig fer però amb culpa, i llavors em vaig adonar doncs, sí, que si volia fer la meva feina havia de renunciar a l'alegria, no? De viure una mica. Ho tornaries a fer? Sí, però millor. Com és millor? Com és millor? Doncs en aquesta part de la meva vida que doncs, vaig conèixer una persona lligada a l'esport i lligada a organitzar la vida d'una forma més sana, doncs sí que pots una mica doncs, menjar si després fas esport i això jo no ho feia. Els bookers, que es deien a les persones que et portaven a les agències, et deien, doncs, vés al gimnàs i tal, i jo no anava perquè era petita, estava sola a Milà, a Nova York, i no sabia si, vaig al gim, i què faig? Llavors, no tenia ningú que m'organitzés en una vida sana on pogués donar-me doncs, capricis i després poder cremar, diguem-ne. I llavors patia perquè m'agradava menjar i és com vaig deixar la moda als 19-20, després d'un parell d'anys, i vaig fer un curs d'acting i un altre de literatura i un altre de pintura, i em vaig retrobar amb mi, em vaig sentir contenta, i llavors el pes vaig perdre pes perquè estava molt contenta i menys obsessionada, i va començar una altra etapa de la meva carrera molt més relaxada i feliç també. Hem d'explicar que avui Martina Klein ha arribat als estudis de Radio Estel amb la seva filla petita. Com es diu? Erika. Erika. Quin consell li donaries a l'Erika si et digués d'aquí 5 o 6 anys vull ser model, mama? Bueno, la Erika és molt organitzada i jo crec que amb el nostre ajut potser no estaria tan sola en tot aquest procés, no? Totes les coses que aprèn de l'Àlex i que aprèn de mi, doncs potser l'acompanyarien a fer una carrera potser menys patidora que la meva, no? I a més és tan cabezona i tal que ho faria molt bé, té molt de talent. Però clar, té molt de talent en moltes coses, soc la seva mare. Llavors sí, l'acompanyarem en allò que decideixi. Si seguim fent un repàs per la teva trajectòria, un dels primers anuncis que fas com a model és per una cadena de centres comercials en el que vas aparèixer nua i només coberta per una bossa de plàstic, si no tinc entès malament. Com ho recordes tot plegat? Bueno, la meva mare estava una mica escandalitzada, no estava nua, evidentment, portava un banyador a sota i portava doncs, una bossa, la foto era meravellosa, vaig tenir la sort de caure en gràcia a un dels fotògrafs més guais de Catalunya i del món, que era el Ferrater. Vaig treballar amb gent molt bona, i quan et poses en mans de gent molt bona et relaxes perquè saps que el resultat serà molt maco. És veritat que jo semblava una dona doncs, de 30 anys nua sota una bossa amb els talons alts, i llavors la imatge és més forta que el meu joc, que era doncs, jugar a ser una dona, no? La meva mare va patir, els meus pares patien més que allò, jo estava jugant en aquest sentit. Aleshores, podríem dir que no et va impactar, estaves jugant, no? És aquest joc. Per mi era un joc i el resultat era divertidíssim, o sigui, aquesta pedazo de mujer, aquest pedaç de dona, doncs era... I a més cobria tot el centre comercial, aquesta imatge, i la foto era preciosa.
Abans ens deies que quan eres més petita eres una noia recta, alta, no? El que normativament potser no és tan habitual en gent més petita. Vas rebre algun comentari que et fes crear un complex a tu mateixa? No per part de la moda, sí que és veritat que quan estava a l'institut, és que els nens són molt cruels. Jo tinc una sensibilitat molt especial cap al bullying i cap als comentaris dels nens, no? De per què... I sempre m'han dit com que sóc una mica exagerada i que no passa res i que són coses de nens, però jo vaig patir molt cosetes petites i comentaris petits durant la meva infantesa i sempre haig una mica de desconnectar quan sento que els nens es tracten una mica malament al col·le. Perquè són comentaris supernormals, però a mi em feien mal i jo crec que fan molt mal. A mi em van començar a dir amfibio i pez perquè tenia la boca gran, saps? Això, amb els llavis grans. A mi em deien amfibi i peix. Era a l'institut i a mi em sabia molt greu. Però bueno, són coses de nens. Part d'aquests nens i nenes petits que ara són ja més grans són persones que et segueixen a dia d'avui? És a dir, persones que t'havien fet comentaris que potser des de la innocència d'un nen t'havien fet mal? Segur que sí, perquè no tenia mala relació amb les persones i segur que sempre quan algun dels teus companys fa una carrera una mica més visible, doncs segur que tots els companys d'alguna manera es senten orgullosos. No crec que aquestes persones que es reien i em deien amfibi o peix tinguin una agulleta clavada de ostres, que malament vaig dir-li tot això a la Martina Glip. No. Creus que com a societat som conscients de tot el que implica ser model? No ho som, però també com a models i com a gent que treballa a l'espectacle hi ha una part que nosaltres mateixos no volem ensenyar. Doncs si estem venent un món de purpurina, tampoc sé fins a quin punt té gràcia ensenyar que la purpurina és de plàstic i embruta i no és veritat, saps? Les pel·lícules, el resultat de les pel·lícules ens agrada molt veure els efectes especials i com és tot, si ens expliquen tot és guai perquè saps que el dinosaure no existeix i que la sang és de mentida, però potser deixes de viure amb intensitat el resultat. No? Jo crec que vivim en aquesta dualitat de expliquem o no expliquem que és dur i que no és tan maco i que nosaltres tenim cel·lulitis, saps? Tendim a normalitzar certs comportaments i comentaris de cares als i les models perquè sobrepensem que el fet d'exposar-se com a imatge, ja sigui de marques, de passarel·les, per exemple, porta amb ell un plus d'opinió? Sí, i nosaltres i a personatges públics també, no? Que es foti perquè és un personatge públic, no? Doncs llavors nosaltres tenim dret de veure com està a la platja o dret a veure amb qui surt i com es vesteix i podem criticar. I hem normalitzat tota aquesta opinió pública i llavors pensem que la persona en si no pateix, no li fa mal i sí que clar que fa mal i jo crec que estem molt mal educats i que és veritat que tot això no s'ha tingut en compte. Jo vaig denunciar una revista que va fer fotos. El primer cop que jo estava a Formentera em vaig treure la part de dalt del biquini i em van treure a una d'aquestes revistes de merda, perdó, i jo vaig sentir-me molt violentada, no? I vaig anar als advocats i vam lluitar per això i vam guanyar. No hi havia jurisprudència d'això. Perquè els personatges públicos estan en un sitio público, entonces su vida es pública. No és veritat. O sigui, un personatge públic, si està una mica amagat i està tenint el seu moment d'intimitat, els altres no tenim dret a entrar a la seva vida. I el mateix, si un personatge públic ensenya el seu fill, que jo no estic d'acord que ensenyi els seus fills a les xarxes socials o a les revistes, però és una opinió personal. Però una cosa és que jo ensenyi un cop al meu fill, això no et dona dret a que el meu fill sigui públic, sempre. I això, com a societat i els medis públics, no el tenen clar. Has patit problemes de salut mental? A la teva feina em refereixo, pel que t'hagin pogut dir. És que la frase sona estranya, patir problemes de salut mental.
Jo vaig al psicòleg des que tinc 6 anys i no tinc problemes de salut mental. Jo crec que anar al psicòleg és bàsic, és la cistella bàsica. Doncs comprem ous, anem al gimnàs, anem al psicòleg. I així doncs, ens alimentem i cuidem la nostra salut física i cuidem la nostra salut mental per nosaltres i per la resta de la gent. Dir això, que això és tenir problemes mentals, no ho veig igual. O sigui, jo crec que és salut mental, no problemes mentals. Llavors, les meves inseguretats o les meves debilitats, netejar-les i entendre-les amb un professional, em sembla que és neteja, és com rentar-te les dents. Consideres que es parla poc de la importància de la salut mental en l'àmbit del modelatge? Sí, es parla molt poc. Es parla poc i seria molt necessari que, de la mateixa manera que t'envien al gimnàs, que et donessin l'adreça o les dades d'una persona professional que t'ajudi a entendre que tot això no té a veure amb tu. Vull dir, que les coses estètiques o els cànons estètics doncs són cànons i que et poden agafar tu o et poden agafar tu un càsting i no significa que tu siguis bona i tu siguis dolenta. Que és una mica... que això, doncs, d'alguna manera, jo me'n recordo dies sencers a París, doncs, anant a veure si algú m'agafava els càstings i quan no m'agafaven era una cosa personal, no serveixo, no. I tot això, doncs, amb una mica d'ajut hagués estat doncs, menys dur. Sí, estaria bé. El mateix que l'esport, o sigui, parlem molt amb l'Àlex, això. Els esportistes, els futbolistes, els tenistes, jolín, juguen molt o no juguen res, o no, per què sí juguen, per què no juguen, com sostenir la pressió dels altres, no? Ets molt jove, no hi ha referents de gent que estigui en el mateix lloc que tu. Jo crec que sí que fa falta contenció psicològica. Si seguim avançant en el temps, molts t'han definit com el somriure etern de les passarel·les i de la moda, en general. T'agrada aquesta definició? Sí, molt. Molt. M'agrada molt, doncs, perquè és veritat que jo tinc la sensació de que no tinc cap cop fort, saps? O sigui, el meu fort, no tinc el cos més alt, ni el més estètic, ni el més fort, ni el més... O sigui, però que sigui el somriure allò que em defineix, em sembla maquíssim. Maquíssim. El que està clar és que la nostra convidada d'avui va decidir apostar-ho tot per la moda, una decisió i molta feina que l'ha portat a guanyar premis, com el Premi L'Oreal a millor model de passarel·la Cibeles l'any 2000, o també el Premi a millor imatge femenina dels Premis Llongueres, entre una llarga llista. Quan vas començar, t'imaginaves arribar fins aquí? No, de cap manera. De cap manera sí. Vaig començar doncs, volent estalviar per comprar-me la meva bicicleta. Llavors, que jo pogués viure d'això encara avui, als meus 46 anys, és una bogeria. No, absolutament no. Martina, com definiries a dia d'avui el món del modelatge? Estic perdudíssima de com va el món del modelatge. Crec que la moda també està molt perduda i no sé molt bé per on anirà. El món ha canviat moltíssim, la forma de veure els mitjans socials ha canviat moltíssim, les persones que són referents ja no són les mateixes i llavors estic amb els ulls molt, molt oberts per veure com continua això. La forma que nosaltres vam conèixer ja no existeix. Llavors, doncs nosaltres fem el que podem i arribem a tota la gent que encara està connectada amb nosaltres, però som conscients que el món ha canviat molt. Hi ha molt masclisme al món de la moda i de les passarel·les? D'una banda sí, i d'altra banda jo crec que és dels pocs mons on la dona té molt, molt, molt més poder que l'home. Llavors és una dualitat complicada, perquè sí que és veritat que som dones objectes, però nosaltres cobrem molt més i nosaltres podem decidir molt més que els homes en molts àmbits. Per altra banda, és un món dedicat a la dona i adorant a la dona i al mateix lloc col·locant a la dona en un lloc doncs, lleig i perillós. És complicat l'equilibri de poder en el món de la moda per la dona. Avui estem parlant amb l'empresària, presentadora i postmodel Martina Klein i, com no podia ser d'una altra manera, volem compartir unes dades que fa 5 mesos publicava el diari El Periódico. Atenció, perquè el titular és el següent. A Espanya, a l'any, un total de 8.000 menors recorren a la cirurgia estètica.
Terrible. Quina anàlisi en fas d'aquestes dades? Doncs que em sembla una monstruositat. Terrible, terrible. I em fa molta pena. Em fa molta pena perquè sí que és veritat que hem de trobar la manera de que, no sé, és que no sé, és això que parlàvem, se'ns ha anat de les mans, o sigui, la moda ja no sabem per on va, les xarxes socials ja no sabem per on van, com arribem a les noies, com arribem a les dones, tots aquests filtres que s'han creat per crear imatges perfectes se'ns han anat de les mans, o sigui, ja no sé com... O sigui, i de sobte apareix una dona que no s'ha operat res, que és la Kate Blanchett, Winslet, cap de les dues són meravelloses. I ens agrada moltíssim, però d'altra banda totes estan ficant coses a la cara per no fer-se grans. Llavors és complicat. Em sembla una monstruositat. No sé com podem canviar això, de veritat. Per tant, creus que la indústria del modelatge, en part, entre d'altres, és culpable, no?, que aquesta tendència vagi a l'alça per als referents que agafem nosaltres com a models? Sí, i la falta d'educació. O sigui, no podem... jo sempre fico el mateix exemple. Nosaltres no ens comprem una sabata de la talla 50 perquè els basquetbolistes, que ens agrada moltíssim, porten una sabata de la talla 50. Nosaltres hem d'entendre que si hem d'adaptar aquella talla al nostre peu, el nostre peu és un 38 o un 40, llavors has de comprar-te la sabatilla d'aquest home a la teva talla. Si tu vols comprar-te la mateixa talla que la Kate Moss, si ets molt petita, doncs molt bé, i si no, l'has d'adaptar al teu cos. I també has de veure com és el teu cos i quines coses et senten bé i quines coses no et senten bé. Llavors, ens falta molt de sentit comú, molt d'educació, i sí que és veritat que la moda doncs, però la moda i les arts en general han tingut modes, no? O sigui, les gordes de Rubens eren gordes de Rubens i no totes eren gordes quan Rubens, saps? I llavors hem d'entendre com és el nostre cos i entendre que no sempre s'ha de fer tot igual a la foto o a la pintura que veiem. Clar, ara parlàvem de la influència que té el món del modelatge en tot plegat, també hem parlat de les xarxes socials i els mitjans. Mira, t'ho pregunto perquè, sense anar més enllà, l'altre dia el diari El Nacional publicaba el següent titular: La hija pequeña de Judith Mascó ya tiene 17 años, la guapísima Clara podría ser modelo. Què? Quin paper hi tenen els mitjans en tot plegat? Bueno, no sé què pensa la Judit, o sigui, no sé si està contenta o no amb l'opinió que té doncs, un mitjà de comunicació i que decideixi si la nena pot o no pot ser model. O sigui, jo crec que sí que és veritat que amb les xarxes socials i que els famosos puguin dir per la seva boca les seves opinions i allò que puguin protegir a la seva família ha fet que els periodistes i els mitjans de comunicació no tinguin entrada fàcil, no? I facin titulars gratuïts i comercials per cridar l'atenció i que tinguin molt poc interès i molt poc fons i molt poca investigació i molt poc contrastament dintre de la notícia. Jo crec que s'ha de fer notícia tot el temps, s'ha de crear titulars i això comporta que molts d'aquests titulars i moltes d'aquestes notícies siguin notícies de merda, perdó. Parlant clar. Cap problema. Definitivament. Ho sento. Martina, a banda de ser model, també t'hem vist a la televisió. Vas començar amb les 1001 a TV3 amb Jordi González. Sí. I també en d'altres, com t'hem vist en altres programes com Les Mañanas de 4, Celebrities, etc. I ara tens un programa propi que es diu Planeta R, a Ràdio Televisió Espanyola, del que ja s'ha emès d'una temporada. Per tots aquells oients que no sàpiguen de què va, què és Planeta R? Planeta R és un projecte molt guai, meravellós, que m'ha arribat en un moment també que estava una mica perduda buscant projectes i ens vam juntar les ganes de fer un programa en clau de positivitat i optimisme, que estem en un moment molt difícil de canvi climàtic i hi ha gent que està fent coses molt bones. O sigui, no tot està perdut, hi ha esperança, hi ha gent que ho està fent molt bé. I nosaltres anem a veure aquesta gent, aquestes empreses o aquestes iniciatives per una mica, jo què sé, despertar consciència sostenible de les coses que encara es poden fer perquè el desastre sigui menor, no?
i hem conegut molta gent molt guai i hem conegut iniciatives molt guais i també hem sigut molt conscients de tot allò que fem molt malament. Ens han xivat que acabeu de rodar la segona temporada. Sí. Què ens en pots dir? Que és fantàstica. Que és fantàstica. No, fantàstica. Ha sigut molt dura perquè hem recorregut Catalunya en 7 setmanes, però hem conegut iniciatives fantàstiques i gent que viu de forma molt exemplar i que està molt per sobre de tots nosaltres i que hem d'aprendre molt d'aquesta gent, molt. Ja hi ha data d'emissió d'aquesta segona temporada? Creiem que s'emetrà al setembre, però encara no t'ho puc dir. I si fos al setembre estaria molt bé perquè les televisions al setembre comencen amb molta força. Martina, fa poquíssim que s'ha obert un nou debat sobre fins a quin punt influencers i models estan capacitades per presentar programes, o més que capacitades, fins a quin punt és professional i just, i ètic, inclús, que persones amb certa visibilitat a les xarxes ocupin espais de professionals que s'han format, en aquest cas, en la comunicació. Per posar context, tot plegat arrel de l'anunci de que Laura Escanes presentarà La Travessa de TV3. No sé què en penses de tot plegat. Bueno, és molt complexa, És molt complexa. Jo vaig escriure per La Vanguardia durant 7 anys, una columna setmanal, i per Marie Claire també durant 5 anys, no sé si eren 5, o sigui, molt, vaig escriure molt. I també rebia comentaris, pocs, però rebia de estàs ocupant espais que haurien d'estar ocupats per professionals de la comunicació. La televisió i els medis busquen diferents coses. Sí que és veritat que haurien de buscar professionals que ho fessin bé i en preparació, però també busquen gent que arribi a molta gent. I en aquest cas, doncs la Laura arriba a molta més gent que algú que acaba de sortir de la carrera o que ja té una trajectòria. Què els fa decidir això? Doncs l'audiència. I llavors la Laura no té la culpa, l'audiència necessita gent que arribi a molta gent. I la Laura es prepararà i guanyarà experiència i es convertirà en una gran comunicadora. Potser sí i potser no. I mentrestant, la gent que s'ha preparat doncs, haurà de trobar el seu camí. Jo crec que formes d'arribar a fer, o doncs, arribar a ocupar espais públics i de sentir-te doncs, realitzada amb allò que has estudiat, hi ha infinits. La qüestió és no deixar de buscar, no? I mirar, doncs, no sé, criticar a persones perquè han arribat o les han ficat a un lloc o un altre, em sembla que és doncs estem malbaratament d'energia. A la línia del que dèiem, tu t'has trobat mai algú que hagi posat en dubte la teva professionalitat per ser model, sí, Bueno, model... És que clar... És a dir, per al principi ser coneguda com a model. Clar, sí, d'entusiasme. Doncs això que t'he explicat, jo escrivia per La Vanguardia, jo no he estudiat periodisme, jo escrivia a La Vanguardia perquè m'agrada molt escriure i després d'escriure Marie Claire, que vaig entrar gràcies a la meva estimada Joana Bonet, que era la directora, i que li vaig dir, m'agrada escriure, i em va dir, doncs escriu. I li va agradar allò que escrivia. Sí, s'ha posat en tela de judici, però és veritat que després a la gent li va agradar i vaig créixer com a comunicadora també mitjançant les lletres. I jo crec que, no sé, hauríem d'estalviar energia en mirar com arriben els altres i treballar en esforçar-nos en trobar camins per superar moments i arribar on volem anar. No sé, sí. I és veritat també que ja havia cursets de models que jo no vaig fer mai i una model que feia cursets no treballava tant com les models que no fèiem cursets perquè els cursets et donaven vicis dolents a l'hora de desfilar. Les models que venien de cursets desfilaven d'una forma que no agradava a l'alta costura o als pret-à-porter. Llavors, moltes vegades la preparació acadèmica et treu naturalitat. I a l'equilibri no el sabem. No el sabem. Llavors, o sigui, cadascú faci el que pugui i que arribi on pugui, com pugui. Martina, ja per anar acabant, a banda de ser postmodel, empresària i presentadora, també ets escriptora, ara ho deies, no? I actriu. Com s'ho fa Martina Klein per arribar a tot? Bueno, de vegades no arribo i de vegades faig les coses xepi-xepi. Però, bueno, jo crec que si hagués d'escollir una sola cosa, no podria. Llavors, aquesta barreja crec que em converteix en una persona i un personatge doncs, diferent i original i aquesta frescura doncs, evidentment arriba perquè em diuen que el somriure és el que arriba de mi, no?
No sé, jo crec que aquesta cosa que em fa, que no sabria per quina carrera decidir-me o què fer quan sigui gran i tot això, doncs, em fa ficar-me a moltes coses que m'agraden i enriquir els meus coneixements, i això doncs, fa que tot sigui complex i divertit. Com es gestiona el tenir tanta feina amb la família? Bueno, amb dificultat. Tenint, per sort, jo tinc una parella que no és que m'ajuda, és que fem un equip, i quan jo estic treballant molt, ell es fa càrrec d'absolutament tot, i quan ell està treballant, doncs jo em faig càrrec jo, i per sort també tenim els familiars molt a prop, que poden també donar-nos un cop de mà, jo què sé, cop de mà, no sé. Jo estic traduint tot el temps, que consti que el meu català està, doncs, és com és molt espontani, estic traduint tot el temps. Doncs això, tenim sort i fem un equip doncs, que ens ajudem i tal. Va, fa un moment dèiem que Martina Klein també ha entrat en el món de l'escriptura, i a banda de tot el que hem parlat, també hem de dir que has publicat 3 llibres infantils d'una saga que es diu Zasca. Zasca, sí. Com un zasca, Com un zasca. Tal qual. Però com sorgeix aquesta idea? Bueno, és que zasca no era una paraula coneguda quan vaig fer Zasca. De fet, aquell any es va convertir en la paraula de l'any. Ah, sí? Sí. Déu-n'hi-do, tu. Sí, però no gràcies a mi. O sigui, és veritat, els nens... Nosaltres tenim 3 fills, que ara tenen 18 i 20 anys. Però llavors tenien 7 i 9, vale? 7 i 9. I vaig fer un llibre de com parlaven ells. Els protagonistes tenien la seva edat. I ells era com, zasca, es fotien zasques tot el temps. I a mi em ficava molt nerviosa, perquè allò que us vaig explicar, a mi els zasques entre nens em fiquen molt nerviosa. Llavors vaig convertir aquest zasques, que em fica molt nerviosa i que no m'agrada, és una falta de respecte, inclús als nens, ho vaig convertir en el nom d'aquest equip d'investigadors que és com la paraula màgica per ells per reunir-se, no? Zasca és com deien Zasca, és com hem de reunir-nos per solucionar coses. I va ser molt guai, perquè a mi m'agradaven de petita totes aquestes pel·lícules on les nenes no són nenes perquè roses i els nens no són nens blaus, sinó que eren tots aventures, no? Los Goonies i tal. I que després revisionem totes aquestes pel·lícules, està tot malament. Està tot malament. Però sí que és veritat que això de vivim aventures. I el Zasca és una mica això, són aventures de nens. I Zasca era una paraula que no existia gairebé. Tens en ment publicar algun altre llibre? M'agrada escriure, però em fa por. I aquest cap de setmana vaig passar amb amigues, que algunes d'elles són escriptores i tal, i m'animen a escriure. Jo tinc pors i molt poc de temps, i sóc molt procrastinadora. Llavors em costa molt trobar els moments. Però això vol dir que ja tens alguna idea, no? Que ja has donat voltes. Bueno, és que m'agrada escriure. Jo sé que en algun moment hauria de. A veure, per si fos poc, ja ho dèiem, actualment ets sòcia fundadora de Lo de Manuela. Lo de Manuela. Una marca tèxtil per la llar. Sí. Per tant, la moda, sigui de la manera que sigui, sempre està al teu costat. Ja sigui les passarel·les, com a imatge de marques... Sí, és que sí, jo tinc un esperit molt artista i m'agraden els colors, les textures. És veritat que la moda, o sigui, dissenyar vestits no està al meu ADN, però sí que vibro amb l'arquitectura i amb les textures i els espais. Els meus pares són arquitectes i això una mica el tinc dintre. Jo crec que sent artista i sent esteta, tot allò està. I llavors tinc una empresa molt xula que fem coses de proximitat, amb mètodes tots manuals, i no tenim sobreestocs. És èticament molt com ha de ser una empresa per no destrossar el planeta, i a més fem coses precioses. O sigui que estic molt orgullosa de Lo de Manuela, que costa molt. Martina, ara sí, després de tot això, sí. Algun projecte més en ment? Bueno, tantes coses. No. O sigui, concret, no. Però bueno, hi ha projectes tot el temps, per sort, estem en un moment molt positiu, i veure créixer els nostres fills és el nostre millor projecte, o sigui que tot el que vingui ha d'encaixar amb això.
Martina Klein, presentadora, empresària, postmodel, etc, que avui ens ha visitat en aquesta nova edició d'On són les dones. Moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres, també pel teu testimoni. Fins aviat. Moltes gràcies. Que vagi molt bé.